sense caminar o sense veure-hi. Així és com han jugat a bàsquet i a futbol els alumnes de primer de batxillerat del SUI. Més d'un s'ha sorprès de com de diferent i complicat són el futbol o el bàsquet quan s'és invident o es va en cadira de rodes. Que has de tirar cap endavant, que no has de sortir del camp, les normes, agafar la botes pilota... Botes la pilota i has de girar la roda. Botes l'altre també, després avançar-hi. És molt complicat, sí. En el futbol per seguir, doncs, no sé, és molt diferent perquè no hi veus i has d'estar tota la teva escoltant a la persona i al mateix temps escoltant la pilota i al mateix temps escoltant la porteria, perquè si no, no saps cap on llences. Llavors, és molt complicat, s'ha de tenir molta coordinació. Entre els jugadors n'hi havia un de destacat, l'Òscar Pérez, que juga a bàsquet en cadira de rodes des que va patir un accident. Assegura que és un dels esports més desconeguts arreu de l'Estat i que molts clubs desapareixen perquè no poden mantenir-se econòmicament. Tot i això, hi ha escoles amb bàsquet formatiu que pretenen garantir la continuïtat de l'esport. Tenim una escola que es diu l'Escola AFA, que és on comencen els nens, no solament els nens, o sigui, de tota la ciutat, a practicar el bàsquet en cadira de rodes. N'hi ha diverses escoles aquí a Catalunya, però nosaltres portem una i ja fa molt, bueno, fa 3 anys que està, i és l'associació aquesta que també fem d'una miqueta ensenyar l'esport en l'àmbit de col·legis, instituts, batxiller i tot això. L'associació Amics d'en Biel ha promogut l'activitat i l'ha dut al SUI i al Pla Marcell i també la vol portar a l'Institut Manuel Raspall. De cara a les properes setmanes, l'associació vol impulsar una jornada d'esport inclusiu per tal d'estendre la iniciativa dels instituts arreu del poble.